Si no anem al supermercat amb l'AVE, si no tenim la perruqueria a 600 quilòmetres, si no marxem del país per comprar roba, per què ho fem per omplir el dipòsit, contractar la llum i el gas, les assegurances, la salut o la telefonia? Si comprem de proximitat, fem-ho sempre. Entra a fesalcanvi.cat i acosta't als teus. Bon vespre a tots. La setmana que ja s'acaba, que és per cert la número 49 d'aquest complicadíssim 2020, ha tornat a deixar clar el temps de repressió que viu Catalunya. La revocació del tercer grau a Carme Forcadell i a Montse Bassa ha provocat que el món independentista es torni a aixecar en una massiva protesta. Però no només parlem de polítics i dirigents presos, sinó de fins a 2.800 ciutadanes i ciutadans que estan patint en les seves pròpies carns, com per exemple el nostre convidat inicial d'avui, Francisco Garrobo, és un activista veïnal a qui li demanen 3 anys i mig de presó pel tall de la Ronda de Dalt durant la vaga del 8N. En definitiva, en aquest primer bloc també tindrem l'opinió d'en Pep Cruanyes, una de les veus més autoritzades quan es parla de repressió històrica de Catalunya. Però els jutjats també han tingut un altre focus d'atenció, sempre, això sí, a Madrid. En aquest cas, a l'Audiència Nacional. I és que després de sentir desenes i desenes de testimonis i de conèixer detalls que no se sabien, hi havia moltes ombres que continuaven planant sobre els fets de l'agost a Barcelona. Però sobretot, una està guanyant més força. Quina era la relació de l'imam de Ripoll amb el CNI? Podria fins i tot estar viu Abdelkadi Essati? I encara que falten 71 dies pel 14 de febrer, els partits polítics ja comencen a mostrar algunes de les seves cartes. L'Esquerra o PDeCAT, per exemple, ho han fet aprovant els pressupostos de l'Estado. Junts per Catalunya té cap de llista per Barcelona i presidenciable de moment, amb el dubte encara de què farà Carles Puigdemont. I s'encaren les primàries, que en diuen secundàries, per configurar totes les llistes de les diferents demarcacions. Mentre la CUP sorprèn amb un possible referèndum que potser s'haurà de detallar i explicar. Diuen que més tardar el 25, però evidentment es tractaria d'un referèndum no pactat amb l'Estat, sinó el mateix referèndum que es va produir l'1 d'octubre. I també es planteja si cal entrar o no en un govern independentista si, diguem-ne, accepten les seves condicions. En definitiva, aquesta setmana ens hem topat amb una crua realitat per culpa de les xifres de la pandèmia. I és que els catalans, sí, haurem d'esperar una setmana més per superar la fase actual, la fase 1, i així poder fer més coses de les que ara mateix ens permeten fer. Avui, a Estat de la Nació, parlarem amb la psicòloga Alba Alfajeme de les víctimes, de tots els sexes, de diferents edats, dels hàbits, dels costums que haurem d'anar canviant i també de les maneres en què millor podem afrontar els estralls d'aquest virus. Des d'ara i durant 90 minuts, prenem la temperatura de Catalunya aquí, a Estat de la Nació. El cert és que quan tu dius el seu nom, la majoria de gent, probablement més la gent del món independentista, el reconeix de seguida. Estem parlant del Francisco Garrobo, qui avui ens acompanya. Francisco, gràcies per acceptar l'invitació d'Estat de la Nació i ser aquí avui a l'estudi. No, moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Quan diuen Francisco Garrobo, activista veïnal o activista que no para, perquè de fet tu et consideres gairebé en aquests moments més un activista que no qualsevol altra cosa. Sempre m'he considerat un activista, inclús quan faig activitat política considero que la faig des del carrer, per tant, sí, em considero activista veïnal i no m'ho considero, és que diguem que és la forma de vida que tenim a Nou Barris. A Nou Barris sempre treballem des de la base, des del carrer, i anem generant espais on puguem fer lluites, de vegades conjuntes, de vegades parcials, però sobretot en defensa d'un dels barris més pobres de la ciutat i a la vegada amb més vida que podem tenir. Quan arrenca en la teva vida aquest procés de voler
estar a la PA, voleu estar en el barri fent activisme directe pels companys i veïns. Sempre havia tingut aquesta vena política i m'agradava moltíssim poder fer-ho, no? Però realment va ser el 15M, és el que a mi em va obrir els ulls. Més que el 15M en si, tot el que va derivar del 15M, no? Des dels moviments de defensa de l'habitatge, que jo no vaig estar a la PA, vaig estar a l'Associació de Veïns de Ciutat Meridiana, que atuna moltíssims desnonaments, totes les lluites per al tema de la sanitat pública, quan les grans retallades, tot això és el que em va motivant, vaig coneixent tot el moviment veïnal de Nou Barris i estic on estic. Ara mateix, probablement, si tens 3 anys i mig, i em deies ara fa un moment, i un dia, és a dir, 3 anys i mig i un dia de pena, que per cert està encara sota recurs. Sí, tenim possibilitat de recurs al TCJ i després al Constitucional, i anirem a per totes. Tu parles que éreu membres d'un piquet, per dir-ho així, en la vaga de país, no? I que això no es va tenir en compte per part d'un jutjat que va obviar-ho? No, és que no només això, per això dic que ho he dit en una altra entrevista també, que s'està aprofitant el moviment independentista per acabar amb drets laborals, socials i polítics d'arreu. Ara mateix el que ha dit el nostre jutge és que com aquell piquet tenia consignes polítiques, no era un piquet, era una manifestació. Com no estava convocada, era una manifestació il·legal. I com els conductors van quedar retinguts dins d'aquesta idea de violència que es va inventar Marchena, aquesta violència ambiental, manifestació il·legal, violència ambiental, delicte de desordres públics. I com tenia antecedents de la vaga del 14N, els antecedents que després, si vols, explico, em van posar aquesta condemna mínima, que són 3 anys i mig. És a dir, tu has tingut fins a 14 causes obertes, no sé si s'han anat tancant, algunes encara estan en fase de revisió, però aquests antecedents de causes anteriors és el que, diguem, et penalitza juntament amb altres que han rebut penes menors en el tall de la Ronda de Dalt. Clar, a veure, jo és que he tingut 14 procediments oberts, els quals he guanyat tots, ni tan sols han arribat a judici molts d'ells, perquè, diguem, les investigacions dels Mossos de Nou Barris no han sigut, diguem, excessivament bones, perquè realment jo pràcticament he fet res, perquè com em seguien jo ja no puc fer res, però en aquest cas vaig fer un acord per acceptar una condemna mínima de 3 mesos de pena multa per la vaga del 14N, per salvar sobretot el meu company, que sí que ho tenia una miqueta més complicat, i això és el que ara em porta fins aquí. Però és que no estem parlant només de vagues, estem parlant que m'han intentat acusar d'ocupacions al barri, a les quals jo no estava. M'han detingut per una manifestació per l'habitatge. A Stop Pujades van tenir també problemes. Escolta, és que jo crec que ja la teva fotografia la tenen interioritzada en qualsevol manifestació, els cossos i forces de seguretat. No sé si alguna en especial, diguem-ne, ja et té estigmatitzat. Sí, no, els Mossos sobretot. Jo només he tingut problema de moment amb els Mossos i realment sempre van en un pad, amb una tablet, i realment es veuen com van mirant fotos i sempre a mi m'acaben assenyalant en qualsevol desnonament. Jo porto els darrers 4 desnonaments, m'han multat per ser-hi allà. Érem entre 50 i 100 persones i només m'han multat a mi, m'han vingut a buscar directament a mi. Per cert, també hi ha hagut algunes vegades que se t'ha implicat en coses que tu ni hi eres. Ho dic perquè semblava que per l'estatura i per la fisonomia era el Francisco, no? És el que et dic del desnonament aquell, que jo no estava, i com va la persona que estava intentant obrir la porta, tot això m'ho explicat després, no? I la persona que estava intentant obrir la porta va sortir corrents i van dir que era jo. Escolta, a tu, quan hi ha hagut el judici, se t'ha arropat prou? T'has vist envoltat, com a mínim, d'una resposta veïnal, d'amics, etc. Sobretot veïnal i determinats sectors polítics he tingut moltíssim recolzament, també de l'Assemblea i d'Òmnium he tingut moltíssim recolzament, però sí que és cert que es veuen moltes vegades imputats de primera i imputats de segona, i jo estic dins d'aquesta consideració. No m'importa, tot el contrari. Sempre dic que al final el que necessites és el suport de la teva gent. Al final, si entres a presó t'anirà a veure, tot això sempre serà la teva gent, no? I ahir la Carme i la Dolors la vam acompanyar a tothom, jo no vaig poder anar i va ser una pena, però realment, i tot el suport i tota l'estima cap a elles, i moltes vegades les dones són més oblidades, doncs entra dins d'això, ja sembla que de vegades hi ha de primeres i de segones. Doncs precisament, mira, ens està seguint ja des que ha començat el programa en Pep Cruanyes, a qui saludem de seguida. Pep Cruanyes, què tal, com estem? Bé,
molt content de ser. Està sentint l'entrevista que li estem fent al Francisco Garrobo. Ell deia, hi ha imputats de primera, de Champions, i hi ha imputats de segona, entre els quals em significaria jo. Tu, com a advocat i expert també, sobretot en repressió, consideres que hi ha una massa de gent una mica oblidada en tot això? Aviam, la repressió precisament intenta fer això, intenta fer dividir i separar, en aquest sentit, els que lluiten per una determinada causa. I, per tant, doncs, això que expressa és en aquest sentit una realitat. Tu ens volies explicar concretament què significa el fet que hi hagi aquesta revocació del permís penitenciari del tercer grau i ens dones una mica la teva visió i detalls sobre per què creus que s'ha produït finalment aquesta decisió del Suprem. Pep. El Suprem, en la resolució, ho deixa bastant clar. Actua com un tribunal d'excepció i com un tribunal d'excepció vol dir que és un tribunal de repressió política que té, ell se sent, i l'Estat li reconeix, la interpretació i la direcció d'aquesta repressió política. En la resolució, una de les coses que diu és que no se li ha de reinterpretar la sentència. O sigui, que critiquen en el tribunal que va donar aquest tercer grau perquè d'alguna manera aplica i no segueix el relat, diguem, d'aquest tribunal, des d'aquest punt de vista. Llavors, el que fa és de dir, no, aquí el que hem de fer és, el que s'ha d'aplicar és el factor, diguem, repressiu d'aquesta pena, en el sentit de retributiu, i no el factor, podríem dir, de reinserció social que teòricament la presó, les condemnes porten. Clar, aquí hi ha un problema de fons, que estem davant d'un delicte polític. I quan el tribunal diu que s'ha de, en aquest sentit, rehabilitar o s'ha de reeducar, treu la paraula reeducar, sobre què ens basem? Ens basem, doncs, sobre una actuació política. Per exemple, mirant una d'aquestes resolucions, es diu, bé, aquesta persona la seva conducta va encaixar típicament dins el que és un delicte de sedició. I llavors anomena els fets que la sentència recull, que diu participació personal i directa en la convocatòria d'un referèndum, presentació de la data del referèndum, presentació de la pregunta del referèndum, participació en la constitució de l'autoritat electoral i després prestació de locals per la celebració del referèndum i manifestacions a favorir la participació del referèndum. Això són actes de llibertat d'expressió. Ara, aquests dies, fa l'aniversari del Consell de Burgos. I en el Consell de Burgos va haver-hi una tancada a Montserrat on es va fer un manifest dels intel·lectuals i aquest manifest segueix sent absolutament vigent avui. Denuncia la situació que ens trobem. I una de les qüestions que planteja és que s'estan penalitzant actuacions democràtiques que en altres països són actuacions democràtiques. Però Pep, el 73, evidentment, estava encara, diguem-ne, el règim franquista vigent, no? Les coses no haurien... Però bé, la situació és greu. Això ens planteja la situació greu. Que en un estat democràtic, tot i que la resolució diu no, escolti, nosaltres no penalitzem l'independentisme. És perfectament possible defensar l'independentisme i fins i tot la reforma de l'Estat. Però, a l'hora de la veritat, el company que ara ha parlat es veu perfectament, s'interpreta en clau política. Un piquet d'una vaga determinada, no se li posa aquesta qüestió, però amb ell li van dir, no, escolti, és que no és un piquet d'una vaga, és un piquet polític. Bé, un piquet polític no es pot fer política, o depèn de què defensi. I aquesta és la qüestió. O sigui que per això, quan es parla, diguem que estem davant de l'aplicació del dret penal de l'enemic, vol dir això, vol dir que hi ha
el sistema és un sistema aparentment democràtic, que respecten els drets, però a la que hi ha un factor polític, que és l'independentisme, amb què el règim s'ha proposat perseguir-lo i destruir els dirigents i destruir totes les persones que es destaquen en la lluita per aquest ideal o per aquest objectiu, doncs el règim aplica unes normes absolutament fora dels principis democràtics i dels principis legals que la llei estableix. Pep, et faig una última pregunta i no sé si t'obligo a ser una mica pitonís en aquest aspecte, no? És a dir, s'ha parlat d'indult, s'ha parlat d'amnistia, s'ha parlat de reformar el Codi Penal. Tu en quin ordre veus que s'abordaran aquestes coses i si tu realment tens alguna idea de com acabarà aquest tema o haurem d'esperar que es compleixin els quarts de pena que tenen els presos polítics? Aviam, la qüestió principal que es planteja aquí és un problema polític. Si no resol el problema polític, la qüestió estarà pendent. La reforma del Codi Penal el que farà o el que planteja és intentar establir una qüestió que avui no existeix. Perquè tal com està plantejat, per exemple, el delicte de sedició, no té encaix amb la celebració d'un referèndum ni amb activitats democràtiques, i ho han fet encaixar perquè ells tenen la força. Ara què farem? Fer encaixar això i fer de la repressió? Des d'un punt de vista del govern de l'Estat, si tenia una qüestió fàcil per intentar mostrar una actitud diferent, era que el fiscal defensés el tercer grau i, per tant, defensés una semillibertat dels presos. Si no fa això, farà un indult, farà una amnistia, dubto. Gràcies, Pep Cruanyes, per estar a l'Estat de la Nació, segon programa de l'Estat de la Nació, i seguirem comptant amb tu perquè ens aclareixis moltes coses que sorgeixen pel camí com a dubtes. Una abraçada molt forta, Pep, cuida't. Me'n vulgueu i una abraçada molt forta al company d'estat. Francisco, veus que realment a tot arreu passa una mica el mateix, és a dir, ja estiguis a Champions, com deies tu, o a baix, hi ha com una certa, diguem-ne, determinació de no deixar passar ni una. No, inclús també et diria que està a segona divisió, com havíem parlat, no? Està a la UEFA, de vegades inclús pots tenir menys repressió a nivell judicial de la que poden tenir determinats representants polítics, no? O sense anar més lluny, el Jordi Cuixart, que no va participar de res, és un activista realment, el Jordi Cuixart, no? President d'Òmnium, i realment té una imputació molt més gran, no? Jo parlava sobretot, diguem, de visualització en els mitjans, de debat públic, perquè al final, si parlem d'amnistia, l'amnistia fins a on quedarà, fins a on arribarà, i tot el que passarà a partir de l'amnistia, clar, perquè una amnistia habitualment és al final d'un conflicte, no durant un conflicte. Llavors, a partir d'ara, què? Fins ara tothom bé, però ja no se pot convocar una nova huelga. No, això no va així. Deixa'm fer-te un parell o tres de preguntes potser més personals. Tu arribes a tenir fins i tot una agenda com si estiguis en plena època laboral. Jo sé que ara estàs aturat, no? Però la teva agenda d'activista de la setmana que ve, per exemple, té forats o està complicada? O el pont, diguem-ne, permet que siguis també una persona que pugui fer algun dia de festa? No creguis, o sigui, el pont hem aprofitat, per exemple, la CUP hem aprofitat per fer també una tancada a la meva assemblea local. Aprofitem per fer una tancada el dia 8 i al final tothom sempre hi ha huecos, no? Però és que al final l'activisme, o sigui, abans ho deien, no? Lo laboral és polític, lo polític és laboral i el mateix, o sigui, al final la vida és política. 7 sobre 7 i 24 sobre 24. Pràcticament. Intentes tenir huecos, o sigui, estava celebrant ahir el meu aniversari i avui estic aquí, no? Llavors, al final, també en gran part és quina és la implicació que vols fer. També és cert que jo potser faig molt activisme, molt més que el que fa molta gent, però també menys del que fa moltíssima gent o que s'està jugant al seu habitatge cada dia, no? Llavors, què és més important, el que està donant recolzament o el que s'està jugant la seva vida? Una altra cosa que a mi particularment m'interessa, com es resol l'entorn familiar, la teva, diguem-ne, activitat frenètica... Realment és complicat perquè... Si ho has afectat o no.
Realment és complicat perquè la meva família, diguem que no és de la mateixa línia política, no? Hi ha molta gent que ha tingut la sort de créixer en una família... Ni tan sols tu, fa uns anys, eres d'aquesta línia política. Per això dic, o sigui que al final el meu ha sigut també un treball que he fet meu personal, no? I doncs, diguem, la meva família és complicat, de vegades... Els sopars de Nadal, aquest any sort que no ens veurem molt. Els sopars de Nadal són complicats, m'estimo moltíssim a la meva família perquè al final sempre m'han respectat i jo això també sempre ho dic, no? De vegades no és tan important què és el que t'explica la teva família a nivell ideològic, sinó la llibertat que et dona la teva família a nivell ideològic. La meva família, doncs, ja et dic, o sigui, són votants de Ciutadans i jo estic militant a Pirates i a la CUP. Per tant, sempre la meva família que m'ha dit pensa el que tu vulguis, no? I això sempre li agrairé als meus pares. Clar, la repressió afecta, sí. Hi ha coses que inclús no els hi explico. I perquè doncs és complicat i al final... Però ja no és només la família, també són els amics. Hi ha molts amics que ho estan passant molt malament. I clar, tot això... No tens crios, tu, encara. Què? No tens crios. No, ni ho dic perquè de vegades ells podrien rebre indirectament un efecte pel fet de la teva notorietat. Jo m'imagino els fills del Jordi Cuixart, com estan creixent sense el seu pare. A mi és el que més em costa, perquè al final la repressió de gent adulta la vivim i la convivim, no? Però com afecta als nens, com afecta la gent més jove? Això, hòstia, jo m'imagino a l'Adrià o a la gent de 17, 18, 19 anys que estan patint ara mateix peticions de penes de 5 i 6 anys. Tu t'imagines? Jo tinc ja 34 anys i mira, si tengo que passar uno en la càrcel ho faré. Però un nen de 18 anys o de 17 o de 19... Un dia d'aquests parlarem també amb l'Adrià, saps? Que ens interessa també el seu cas. Ha estat un plaer compartir aquesta estoneta amb tu i que ens expliquis de primera mà també aquest viatge que va ser que no te l'he volgut, diguem-ne, fer detallar perquè molta gent ja ho coneix, que tu vas començar en una visió política... Es pot dir, Es pot dir. Vaig estar amb 18 anys a Ciutadans. A Ciutadans i també a UPyD, per cert. No vaig estar, vaig col·laborar amb ell quan vaig sortir de Ciutadans, però mai vaig estar, sí. I per tant et consideres un d'aquests independentistes creats, no nascuts. Exactament, jo no he tingut la sort, vaig dir, no me'n recordo a quina entrevista, però vaig dir... Tu enveges el que és independentista des del principi? Jo envejo a la gent que conec de la meva edat, que va estar a Maulets o a la CAGEI i que va créixer, que va viure tot això i que va veure realment el que és una operació nacional, i jo ho vaig conèixer posterior al 15M. I realment soc un independentista de darrera fornada. Jo no em considero... Ara tampoc considero que siguem menys nosaltres que un independentista de tota la vida, però jo sempre els he tingut enveja per poder veure això abans del que ho vaig veure jo, no? Però jo no m'arrepenteixo d'haver estat allà, o sigui, no tornaria a estar, però això em va permetre veure realment que no és que no siguin no nacionalistes, sinó que són nacionalistes i que intenten amagar la bandera, encara que ara la porten fins a dalt, per poder fer una política de dretes i conservadora totalment despreciable i que al final, en aquest país, o apostem per la gent que està visquent el pitjor d'aquesta pandèmia o no farem res. No sé quan tens la pròxima cita de jutjats o de moment fins a Nadal, fins a final d'any no tens res. No, fins a finals d'any no, crec que em menjo les uvas ja tranquil·lament, però sí que cap a finals de curs és quan tindrem el recurs del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Doncs et desitgem molta sort, no només perquè crec que el tema ho mereix, sinó perquè a més et veiem un molt bon tio. Bueno, s'intenta ser bona persona, que és el primer de tot. Gràcies. Nosaltres el que fem ara, després del Francisco Arrobo i d'en Pep Cruanyes parlant de repressió, anar a temps de tertúlia, però serà just després d'aquesta pausa per la publicitat dels nostres sponsors. Més que mai, Factura Música dona suport i facilitats a la cultura catalana. Si ets músic, visita facturamusica.cat. La nova normalitat. Però què vol dir nova normalitat? La seva normalitat. La nova normalitat no pot ser una normalitat imposada per beneficiar els de sempre. La nova normalitat és ajudar els nostres. La nova normalitat és respecte i una atenció més humana.
és pagar només pel que necessites. És fer les coses més fàcils, des d'aquí per aquí, amb solidaritat amb el nostre entorn. Parlem, perquè és la meva. Família? Teniu 20 segons per trobar la resposta. Una asseguradora que ho té tot. Quasi un segle d'experiència, moderna, àgil, mútua, de tots i catalana. Esclar, Musap. Des del 1932, donant servei entre persones. Musap, la de casa. Connecta't a l'energia catalana. Perquè som d'una terra amb una energia única. Catgas, Catllum, la nostra energia. Mutuacat és la mútua catalana i catalanista, amb seus a diversos punts de Catalunya i cobertura mèdica a tot l'Estat. Si hi ets compromès, estem d'acord, perquè ens comprometem amb tots i cadascun dels nostres mutualistes. A Mutuacat no hi ha increments imprevistos de la quota i, a partir dels 60 anys, tindràs quota plana. Benvinguts a Petrolis Independents, la teva benzinera de baix cost que des del primer dia tributa només a Catalunya. A més, contribuïm en projectes que treballen perquè Catalunya assoleixi un estat propi per esdevenir un dels països més pròspers d'Europa. Troba'ns a Terrassa, Montblanc, l'Ametlla del Vallès, Vic, Tàrrega, Centelles, Golmés, Mollerussa, Torroella de Montgrí, les Franqueses del Vallès i Bescanó. Reposta i aposta per petrolis independents i desmarca't. Vam haver d'aturar-ho tot per fer front a un adversari invisible. Ens vam haver de quedar a casa, tenir cura dels més vulnerables i vam descobrir que el millor de nosaltres és prop de casa. Ara cal ajudar els autònoms, les pimes i les cooperatives perquè no s'aturin per culpa de la crisi del coronavirus. Perquè prop de casa tens tot el que necessites. Visita propdecasa.assemblea.cat. Assemblea. Doncs aquí estem a Estat de la Nació, iniciant la nostra tertúlia. Avui us presentem en Jordi Domingo, advocat. Jordi, gràcies per venir. Gràcies. La Sílvia Barroso, què tal, com estàs? La Sílvia és la directora del Món. Per cert, després parlarem d'una de les notícies que ha sortit aquesta matinada i que ens toca directament un dels temes que volem comentar, que és l'estratègia de partits. Vull que ens ho comenteu. I l'Adrià Alsina, què tal, Adrià? Hola, bona nit, què tal? Doctor en Comunicació i, a més, membre del secretariat de l'Assemblea. Amb tots tres volem parlar dels diferents temes que considerem que han ocupat l'atenció aquesta setmana. I podríem començar una mica amb una primera reflexió breu sobre el que us ha semblat el concepte que ha obert avui el programa, el tema de la repressió. No sé si la Sílvia voldria encetar aquest bloc. La repressió, la revocació no per esperada, diguem-ne, més frapant, no? Sí, efectivament. Era de preveure perquè el Tribunal Suprem ha volgut tenir un protagonisme en aquesta qüestió, que és la qüestió de les mesures penitenciàries, que en principi no li hauria de tocar. Ja hi ha instàncies pertinents, que és el jutjat de vigilància penitenciària, i ho ha volgut fer, i la Fiscalia ha tingut un paper molt actiu també per assegurar que no es donava cap dels drets que té qualsevol reclús, com és el cas del 100.2, que és per sortir a treballar, o el tercer grau, quan s'està ja en un estadi avançat
la condemna, perquè alguns d'ells ja han complert la quarta part de la condemna, d'altres estan molt a punt de complir-la, i s'ha fet una maniobra després d'estar dies i dies pendents, i fins i tot setmanes pendents d'aquest recurs que depenia del Tribunal Suprem, i just a les portes de Nadal es fan la maniobra sense cap mena d'empatia de cap tipus, de ficar-los a la presó, i fins i tot en el cas de Dolors Bassa i Carme Forcadell, que estaven en llibertat, en semillibertat, en tercer grau, anaven a dormir a la presó els dies de cada dia, recordem-ho, que no sembli ara una cosa que no era, però almenys haguessin pogut estar el dia a anar de la casa. Ara ni això, cap d'ells. Quart Nadal empresonats. Això ja és crueltat. És acarnissament, directament. Adrià. Sí, ara el concepte que deia la Sílvia, semillibertat, és com un concepte estrany, perquè et fa sonar gairebé com si estiguessin gairebé lliures. Jo gairebé li diria semireclusió en comptes de semillibertat, perquè al final acabem utilitzant una sèrie de conceptes que són els conceptes que ens han anat col·locant la llei espanyola i les normes, que de vegades no expliquen ben bé del que estem parlant. A mi dues coses que m'han agradat moltíssim, o que m'han interessat, més que agradat, m'han interessat moltíssim de les entrevistes d'abans. El Francisco Garrobo, que a més, com ho dèieu, al final estava molt bé, és algú que no ha viscut tota la seva vida com a independentista, al contrari, es va anar tornant independentista veient l'actuació de l'estat espanyol, i ens deia una cosa que és molt important i que hauríem de tenir tots molt conscients, que és que la repressió es fa per dividir, precisament. L'objectiu de la repressió és dividir, i de fet és el que estan aconseguint. Dels valents i els atemorits, diguem, a crear-ne una divisió? No valents i atemorits. Al final és normal que quan tu tens gent a la presó, quan tu tens gent a l'exili, acabis ajuntant-te amb aquells amb qui et sents més a prop, et genera una reacció, i això ho vam veure molt ahir, ahir al vespre, suposo que ara en parlarem, ara suposo que veurem les imatges, però, clar, acaba generant aquesta situació de cada grupet amb els meus amics, amb els meus propers. Per què? Perquè és normal, perquè tens aquesta empatia, aquesta necessitat de retrobar-te amb els teus. I és molt trist que encara, 3 anys després, la repressió encara estigui aconseguint bona part del seu objectiu, i és que tot l'independentisme encara es trobi gairebé bloquejat. Com a advocat, Jordi, el fet aquest que es demani un penediment o una rehabilitació és comú a tots els delictes? És a dir, no sé si és un tema que teòricament pots exigir encara que sigui tan subjectiu. No, en absolut. És a dir, jo també vull dir una cosa prèvia, és a dir, que aquí no estem parlant de dret, estem parlant de repressió ideològica. Això és fonamental, perquè s'han saltat el règim penitenciari absolutament, la norma, i has de pensar, en relació a aquesta pregunta concreta, que la Constitució ens garanteix la llibertat ideològica. Per tant, no hi ha... És més, al Tribunal Suprem se li va omplir la boca en la sentència famosa del procés en què no es condemnava la ideologia, en què no hi havia... Per tant, no hi ha possibilitat amb un delicte com aquest, en el cas que suposéssim que fos delicte, que jo discrepo absolutament, no cal dir-ho, en el cas que fos suposat que fos un delicte, en cap moment la resocialització, que és la finalitat de la pena, almenys avui i ara amb la Constitució, no pot exigir mai el canvi d'idea política o el canvi d'ideologia. I, per tant, aquesta rehabilitació... La rehabilitació d'un violador és evident que es pot generar d'una manera determinada. La rehabilitació d'un estafador de coll blanc es pot generar d'una manera determinada. Quan tu ataques la ideologia, a l'empara de la Constitució no pots exigir el canvi d'ideologia. Si us sembla, anem a escoltar algunes de les opinions que es van vessar ahir, tant davant de Batràs com davant de Puig de les Basses, i després les continuem comentant. Mai no us agrairé prou, ni jo ni tots els presos i preses polítiques, per tot el suport. Sabem que ens estimeu, sabem que esteu amb nosaltres i, sobretot, sabem que persistireu i persistireu. Endavant! Moltes gràcies! Us estimo molt! Endavant! Per molt que ens vulguin trepitjar, no ho aconseguiran. Continuem amb les conviccions igual. Avui, ràbia, impotència, indignitat, però des d'aquesta indignitat, des d'aquesta ràbia, és amb el que continuarem endavant. Gràcies a tots i totes per ser-hi
I aquí estem. Visca Catalunya! Davant d'aquesta repressió, quina és la solució? Què és el que podem fer? Doncs seguir treballant incansablement fins a aconseguir la independència del nostre país. Perquè la repressió només té un objectiu, que és acabar amb el moviment, acabar amb la mobilització i intentar, doncs, per la via del càstig i de la repressió, i en aquest cas concret doncs, hi ha aquest rebejament, hi ha aquesta, gairebé diria, tortura psicològica, amb aquestes concessions i retrocessions del tercer grau, doncs el que pretenen és això, que abandonem els objectius, i això és el que, evidentment, no farem de cap de les maneres, sinó que ens reafirmem en els objectius, ens reafirmem, sentim orgull perquè s'hagués organitzat un referèndum d'autodeterminació, el del 1 d'octubre, sentim orgull perquè el Parlament de Catalunya hagués votat una declaració d'independència i treballarem perquè algun dia aquesta declaració d'independència o una altra es faci efectiva i esdevinguem una república catalana dels drets i les llibertats per tothom. Adrià, tu també vas estar fins tard allà. Sí, em fa gràcia perquè ara les imatges, això de veure't a tu mateix ahir al vespre és graciós, anava a dir graciós, en fi, de fet és bastant trist, perquè... Molts vehicles Déu-n'hi-do, per estar en una situació de pandèmia, de tancament general i de més, jo diria que fàcilment hi havia uns 70-80 vehicles i que tranquil·lament podia haver unes 250 persones a Barcelona, a Bat-ras, que és on vaig ser jo, a Puig de les Basses, doncs segurament crec que unes tantes també el mateix. Molt de fred, això sí, molt de fred. Molta temperatura i tant. I molta tristesa de veure gent com la Carme Forcadell que realment se'ls nota. No hi veieu cap recorregut imminent, per tant, en aquest tema, Sílvia? Hi veus alguna possible variació sobre aquest espectacle des de Madrid? Jurídica, judicial? Jo crec que no. Aquí tenim un advocat, però jo crec que ara això ja va al que l'Estat graciosament decideixi, que és l'indult o la reforma del Codi Penal, un petit retoc en el delicte de sedició que romandrà en el Codi Penal, adaptat al segle XXI, amb la qual cosa voldrà dir que la pròxima vegada el podran fer servir amb més, fins i tot, amb més tranquil·litat. Per tant, no és cap solució. L'únic que pot passar és que hi ha una qüestió humana, que és que els presos han de sortir ja de la presó. Si surten així, que surtin com sigui. Però l'Estat també està jugant amb les dates, amb això. I ja no ho ha fet ara immediatament, ho ha anunciat, ho ha retardat, ho ha frenat, ara no, perquè hi ha el debat dels pressupostos. L'indult, és que el Marchena té l'informe retingut. Deixa'm tancar amb el Jordi. És una qüestió política i jo deixa'm explicar-vos només una petita anècdota i molt ràpida. Al març del 2018, poc abans de la moció de censura en Rajoy, em va venir a veure un director general de la Generalitat al despatx. I parlant d'altres coses em va dir, ahir vaig ser a Madrid, vaig anar a Ferraz, a la seu del PSOE, vaig parlar amb tal alt dirigent polític del PSOE. Saps què em va dir? Li vaig dir, què? Em va dir, mira, eso de los políticos presos, no presos polítics, evidentment, eso tarde o temprano lo vamos a arreglar, no te preocupes, però los Jordis se van a pudrir en la càrcel. Aquest és el sentiment del PSOE, d'un alt dirigent del PSOE, poc abans d'entrar al govern. Això què vol dir? Que allò que també heu dit en les entrevistes anteriors, és a dir, hi ha una política clara d'escarment, hi ha una política clara de que qui va contra la unitat de la pàtria aquest ho ha de pagar perquè és el que pesa per damunt de tot i, evidentment, els tribunals de justícia han agafat ja de fa molt de temps el paper de l'exèrcit nacional i fan d'exèrcit, no fan de tribunals de justícia, no apliquen el dret. El dret se l'han saltat absolutament sempre. Apliquen realment la política d'exèrcit per defensar la unitat de la pàtria. I Jordi, una cosa, perdona, però escarment i humiliació, que és encara més dura. Van junts, sí. Perquè, fixa't, dos detalls, però un, al Twitter de l'Associació de Fiscals, dient Junqueras se va a comer los turrones en la cárcel, amb aquell jiji-jaja de mira que bé que ho estem fent. I segon, jo crec que
amb la millor de les voluntats, jo no vull entrar amb el tots contra Esquerra, però jo crec que amb la millor de les voluntats Esquerra Republicana ha optat per una via de negociar, de voler pactar uns pressupostos, però que el dia següent d'haver pactat aquests pressupostos, d'haver votat els pressupostos, el dia següent, amb una nota de premsa, et diguin us foteu, és una humiliació molt forta, tant pel país com molt directament per la gent que ha votat aquests pressupostos pensant, jo crec que amb la millor de les voluntats, que estava fent una cosa bona pel país. Deixeu-me que introdueixi també un tema que s'ha produït en audiència, a jutjats, que no sé si pel món, no sé si el judici del 17A, diguem, ja així una mica descafeinat, però de cop i volta han començat a aparèixer coses que ens han posat a tots en estat de... Una interioritat. I tant. Has vingut aquí per això. Quico Sallés, em deixaràs anar a Madrid, no?, per seguir el judici. I jo li deia, ves els primers dies, que és quan hi ha l'expectativa, l'expectació, i després això ja decaurà. Doncs hi ha de continuar anant cada setmana, perquè està sent molt revelador aquest judici que semblava de tràmit, perquè els acusats que hi ha són de perfil baix, en el benentès que no se'ls acusa dels assassinats. Per terrorisme no estan imputats. Perquè no se'ls acusa dels assassinats. Sí, estan acusats de pertànyer a una cèl·lula, i això és el que se suposa que s'ha de dirimir a la sala. Per tant, però no se'ls pot vincular directament als assassinats. I teòricament tampoc s'havia de parlar del paper de l'imam. Però és que la realitat està passant per sobre fins i tot d'aquest jutge tan especial, tan peculiar, sí, però que és polièdric, té diverses cares, també, sí. I els està deixant parlar molt d'aquest tema amb la contrarietat absoluta del fiscal. El fiscal ho porta fatal, està molt enfadat perquè això se li està escapant de les mans, perquè no volia entrar en això, però les parts, tant les defenses dels acusats com les acusacions particulars estan empenyent cap aquí, i clar, és que els testimonis estan portant cap aquí. Què va passar amb l'imam? Abans i després, perquè cada vegada és més dubtós si realment està mort o no. A veure, jo no m'apunto a dir està viu com si fos l'Elvis, només faltaria. Això hauria de ser una cosa seriosa. El problema és que no s'ha investigat prou. El que sí que es pot dir és que això no s'ha investigat bé. I s'està pendent de veure si poden venir els forenses marroquins que van ser els que van fer les proves per comparar amb els familiars, amb l'ADN dels familiars del Marroc, que per això aquestes proves es van fer al Marroc, que ningú entén, es van fer per comparar amb l'ADN dels familiars, perquè no està clar que aquestes proves estiguin ben fetes, i a més unes proves pericials sempre s'han de ratificar en sala. I tant. Per tant, s'està pendent d'això i cada vegada genera més interrogants aquest judici. Aquesta setmana, Adrià, jo parlàvem precisament han sorgit dubtes sobre si algú finançava la feina de l'imam de Ripoll i si era Madrid. Fixa't, que ningú malinterpreti la broma o la comparació, però en el món de la ufologia, de la gent que estudia els extraterrestres, aquestes coses, hi ha una dita entre els científics que els agrada el tema, que diu no són mai els aliens, no són mai els extraterrestres, i llavors hi ha allò, fins que un dia ho són. Això què vol dir? Que tu al final, tu has d'investigar-ho tot, el que estava dient la Sílvia, no? Hem anat veient documents molt reveladors. L'Ivan Essati resulta que d'una banda tot indica que va rebre asil polític per part de l'estat espanyol. No, va demanar asil polític i es va iniciar la tramitació. El que passa és que com que se li va suspendre l'expulsió abans que això avancés gaire, ja no va caldre continuar. Però ell estava en un tràmit de demanar asil polític i se li va admetre a tràmit. No se li va dir ni parlar-ne, se li va admetre a tràmit. Es va fer els primers passos i després ja es va tancar perquè com que li van suspendre l'expulsió, ell va continuar vivint tranquil·lament aquí, Santes Pasques. Clar, algú va decidir que se suspenia aquesta suspensió. Sí. Després hi ha totes aquestes preguntes que hem anat veient al judici de no, però van venir a veure, quantes vegades van venir a veure els policies i el jutge dient no, això no s'ha de preguntar. Quantes vegades va parlar? No, això no es pot parlar. El que va generant és que al final algú com l'alcalde de Ripoll, que no és, abans parlaves de gent de perfil baix, l'alcalde de Ripoll no és algú qualsevol, és l'alcalde de la ciutat de l'imam, de la ciutat on era l'imam, no? Acabi fent un tuit també dient, escolta, jo cada cop estic més convençut que l'imam era una persona relacionada amb el CNI.
I això és molt greu. No perquè ho sigui o no ho sigui, sinó perquè algú del pes i de la rellevància de l'alcalde de Ripoll arribi a pensar que se li està amagant aquest tipus d'informació. És molt greu. I és molt greu de cara també a la pròpia legitimitat de l'Estat i de la investigació. Que s'està amagant segur. Una altra cosa és interpretar que el CNI va permetre l'atemptat. Jo crec que arribar aquí sí que no es pot. Sí, aquí ja anem... Però el que va passar és que una persona que ells coneixien, que sabien quin perfil tenia, que sabia quins riscos implicava, que l'utilitzaven com a confident, que això ho fan tots els serveis secrets i totes les policies, però s'ha de saber fer. I si les pífies, que això és el que té pinta que pot haver passat, que la van espifiar, que no van controlar-lo bé, han d'assumir la responsabilitat. Però, clar, els estats actuen d'aquesta manera, tapant aquestes pífies, perquè són molt difícils de justificar. I això és el que crec que hi ha indicis que pot haver passat. No res més, o sigui, no anem ja a fantasies. No, està clar. Tot i que després sempre sortirà aquella gent que dirà no, i quan el ministre Margallo va començar a dir vigileu que després de l'agost passaran coses. Bé, jo crec que segurament no hem d'entrar, com deia la Sílvia, amb tanta conspiració. Això és que se li escalfa la boca al Margallo. Se l'escalfa, exacte. Però el que dèiem, a 3 anys vista ja de 2017, jo crec que s'hauria agraït que en algun moment algú del CNI o algun ministre hagués dit miri, com deia la Sílvia, la vam espifiar i hi ha dimissions i reformarem el CNI de dalt a baix perquè no pot tornar a passar això. Que estructures com la del CNI, ni tan sols amb un canvi de govern, no es deuen retocar massa, no? Són aquelles estructures que allà continuen. Quan parlem del Deep State, el CNI seria un d'aquests. Per cert, anem a parlar bàsicament del que vosaltres constateu, que ja són moviments pre-campanya o moviments estratègics dels partits, perquè en les darreres hores hem vist moltes coses. Hem vist com, per exemple, s'aprovaven els pressupostos de l'Estat per part d'Esquerra i PDeCAT, per exemple, com a partits independentistes, però en canvi altres no, i aquí hi ha hagut una sèrie de moviments. Abans dèieu, és molt possible que s'hagi esperat el Suprem a dir això just el dia després que passa el tràmit del Congrés, els pressupostos, Sílvia? A mi sempre em costa una mica calibrar això perquè jo sé que la judicatura té la seva pròpia agenda. Té la seva pròpia agenda, no lligada especialment al govern de Pedro Sánchez, com ja han demostrat, com va demostrar l'ESMES el dia que van venir a fer l'entrega de despatxos a Barcelona i li va muntar una rebel·lió, diguem-ne, d'unes horetes al govern de Pedro Sánchez, dient que l'havia trucat al rei, que li hauria agradat venir. Això anava completament en contra del govern que consideren que és el seu govern, cosa que fa pensar molt. Per tant, la judicatura té la seva pròpia agenda. El que passa és que sí que coincideix amb el sentiment aquest profund de nosaltres passarem comptes amb aquesta gent i ho farem quan ens sembli bé, i si és a les portes de Nadal doncs que es fotin, i si és l'endemà dels pressupostos i també perjudiquem Esquerra, com deia l'Adrià ara, i provoquem una esquerda més en l'independentisme, doncs mira, no ens està malament. Jordi. Sí, jo crec que va molt en aquesta línia. És a dir, que jo tampoc no crec massa amb les teories conspiratòries des d'aquest punt de vista, perquè moltes vegades hi ha unes casualitats. Ara, el que sí que és evident és que hi ha un fil conductor que tendeix sempre cap a... Les viatges sempre va cap a una banda. I a les viatges, òbviament, és des del punt de vista de l'unionisme, abans parlava de l'exèrcit i la unitat d'Espanya, doncs és això. És a dir, és l'unionisme. Per tant, tot allò que pugui fer mal a l'independentisme està bé. I aquí jo crec que ens hem deixat d'alguna manera engatussar. Vull dir que vam passar d'un paradigma... Jo ja fa temps que dic que vam passar de cridar independència a cridar llibertat presos polítics. Després hem passat a discutir indult i amnistia, després hem passat a discutir si el règim penitenciari de primer, de segon o tercer grau. És a dir, cada vegada ens anem allunyant més de la reivindicació que la ciutadania té. I això és un problema que avui hi ha damunt de la taula i que el que no ens podem permetre com a ciutadania és
al marge dels partits, perquè els partits fan la seva política i cauen amb els paranys que a vegades els hi posa el propi estat o el deep state, el que no ens podem permetre és que una ANC es trenqui, que un Òmnium no funcioni, que un Consell de la República no acabi d'arrencar, que un debat constituent no acabi de funcionar. Tot això, tot el que és la ciutadania és el que realment hauria de tenir cada vegada més una força, un bíceps prou potent com per seguir empenyent i estirant cap al penya-segat els polítics. No sé, s'està fent una referència molt concreta a si realment tu has constatat que els partits polítics independentistes estan, diguem-ne, sabent, conscienciats que se'ls està mirant de prop i se'ls està monitoritzant de prop. Sí, clarament. Jo crec que, a més, la ciutadania, com deia el Jordi, cada vegada més demana o cada vegada menys es creu segons quins arguments. Jo crec que fa 3-4 anys ens deien allò, no patiu, ho estem fent, no es veu, però ho estem preparant, estem construint les estructures d'estat, està tot preparat, ja ho entendreu, aquest tipus de discurs. Fa 3 anys funcionava molt, ara jo crec que cada vegada funciona menys, i de fet des de l'Assemblea mateix, ara que m'has deixat aquí en safata, perdona, estem preparant precisament tot un sistema de poder puntuar i avaluar aquests programes dels partits segons la seva pròpia credibilitat i segons el que es consideri que realment s'apropen amb passes reals cap al que considerem que hauria de ser l'estratègia cap a la independència. I això no vol dir actuar contra partits concrets. Ara, jo sí que crec que avui dia considerar que discursos com el de l'Esquerra Republicana o com el del PDeCAT, en aquest sentit, que creuen que aprovar pressupostos i, per tant, apuntalar el govern espanyol són una bona estratègia per apropar-nos cap a la independència, crec que hi ha una part molt important de l'independentisme que no ho compra i que potser que si se'ls expliqués una miqueta millor potser ho acabarien comprant, no dic que no, però el que acabem veient sempre una vegada i una altra, i ja va passar als anys 90, ja va passar als anys 2000, quan l'Artur Mas se'n va anar per la seva banda a negociar directament amb Zapatero una rebaixada de l'Estatut perquè va creure que això facilitaria que l'Estatut s'acabés aprovant i que, a més, Convergència acabés governant. Aquest tipus de jocs per darrere jo crec que cada vegada es compren menys i cada vegada els hauríem d'acceptar menys. Però estem en aquest risc, És a dir, que estem, clar que sí, estem aquí. I a més, els que ja tenim una edat ja sabem el que va passar, per exemple, amb la transició. És a dir, o el propi PSUC, en un moment determinat, que era el partit a Catalunya, doncs resulta que un bon dia Carrillo decideix que en lloc de ser sectorialitzat com estava, passés a territorialitzar-se. Això va diluir absolutament l'activitat. De la mateixa manera, en la transició, que va venir allò famós del desencanto. Els partits van reivindicar el seu protagonisme i de dir, escolti'm, la ciutadania que quedi al marge, perquè ara ja tenim democràcia, ara ja som nosaltres els que ho hem de fer i els que ens pertoca fer, i com va acabar? Amb el desencant absolut i amb la marginació absoluta de la política de la ciutadania. Avui i ara aquí correm aquest risc, perquè els partits estan intentant amb més encert o més encert, amb més malícia o menys malícia. No hi entro en això. Jo el que reivindico precisament és perquè com que els partits, fins que no canviïn i acceptin llistes obertes, mandats revocatoris, eleccions revocatòries, no professionalitzar la política i que s'eternitzin els líders, etc. Fins que això no canviï radicalment, i això no pot canviar de la nit al dia, és evident que la ciutadania ha de seguir empenyent, estirant i apretant. I és la ciutadania amb les seves institucions, l'ANC, Òmnium, Consell de la República, i qualsevol associació que faci teixit social és el que realment pot funcionar. Deixa'm-li preguntar una cosa a la Sílvia, que potser en sap una mica més que jo del tema. Laura Borràs, cap de llista de Junts per Catalunya, per tothom diu reservat el lloc que vulgui Puigdemont, i a més veiem una batalla per 8 places de sortida de Barcelona, amb molts noms, diguem-ne, abans dèiem de primera divisió, no? És a dir, què passarà? Bé, els 8 noms aquests es decidiran amb un procediment reglat que no té cap misteri. La qüestió de Puigdemont depèn d'ell, si decideix encapçalar la llista perquè tingui un cartell electoral. Evidentment, això ja ha quedat clar, que si ho fa serà per després renunciar.
i que Laura Borràs serà la candidata efectiva i la candidata a la presidència. Per tant, la seva funció seria de fer de cartell electoral per tenir més força en la campanya i en les votacions. Tot indica que farà això, però no està decidit, per tant no ens podem avançar tampoc, però jo crec que sí perquè, a més, gent molt propera i del seu entorn, per exemple, el Sartadi sempre diu públicament, no sé què li diu privadament, però públicament sempre diu el milió de vots que tenim quan es presenta el president Puigdemont. I ho tenen clar que és un gran actiu electoral. Per cert, us ha sorprès o no si ho sé no hi vaig, que el món ha avançat sobre el tema de Josep Costa, el vicepresident de la mesa? A veure, jo crec que això... Què ha passat exactament? Jo crec que hi va haver una reunió exploratòria, diguem-ne, en la qual hi va participar gent molt diversa, segurament a veure què diuen i a veure què es proposa o què es debat. Són majoria partits que, si es presenten en solitari, no saben que no tenen representació parlamentària. Exacte, ho tenen difícil. Per això ells tenen interès en fer una agrupació i Josep Costa va ser convidat i va treure el cap, diguem-ne. Em sembla que no cal treure-ho de mare tampoc. I a més hi havia altres persones tampoc sospitoses de segons què se l'està acusant, com el Roger Espanyol, que hi estava precisament en representació del grup de represaliats i que a més va dir, home, hi ha grups en aquesta reunió que jo no hi comparteixo el seu ideari i ho va fer saber. Bé, a mi em sembla que això en aquesta reunió no té més transcendència. Què en penseu? Sí, una mica el mateix. Abans em parlava una mica abans d'entrar. Preparades per veure què avui en Costa. Sí, perquè jo crec que el que va passar és, d'una banda, una gent que, a més, alguns, de fet, els conec personalment i jo crec que amb la millor de les intencions, amb molt bona fe, han volgut dir, no, anem a buscar tota aquella gent que no té representació, que és unilateralista, i intentem muntar alguna cosa que es troben. I a més fem-ho amb aquell esperit inicial de l'assemblea que no es coneguin abans d'arribar a la reunió. I això m'ho han confirmat un parell de persones que havien anat a la reunió, que no sabien amb qui es trobarien. Però, clar, arribes a aquella reunió i et trobes que sí, d'una banda hi ha els sospitosos habituals, una persona de Junts, com el Josep Costa, el Roger Espanyol per una altra, la gent de Demòcrates, una mica gent més o menys coneguda, però a l'altra banda tens, diríem, no sé si anomenar-ho partits o grups o grupuscles, que no està gens clar que estiguin realment pels drets humans i aquestes coses. Quina és la teva reacció? Pot ser, surto corrents de la reunió, segurament amb algun els hi va faltar una mica de reflexos, però alhora també, com que aquesta gent que havia convocat les reunions era gent amb un cert pes específic, territorial, o, en fi, al final, mira, ja hi ets, t'hi quedes una estona, escoltes i dius, mira, jo no estic d'acord amb això, com contava ara la Sílvia, i te'n vas, no? I la gent, ara veiem el tuit del Josep Costa, diverses persones que han participat, doncs han dit això, mira, jo no estic d'acord, i me'n vaig. A mi mateix m'han convidat a diverses reunions en diversos moments. Quan t'hi trobes dius, Déu meu, me'n vaig. I cal dir que era una reunió virtual, que no és el mateix. Que no és el mateix, que costa més... Clar, quan ja arribes a una reunió presencial ja veus qui hi ha... Perquè el Zoom és una cosa que no és el mateix que estar en una sala i veure tothom. Hi ha problemes de so, estones en veus un però no veus l'altre, i és tot una mica confús. I de fet jo crec que, només per acabar, però amb aquesta bona fe que dic dels organitzadors, van voler fer una nota de premsa que jo crec que és aquí on segurament es desmarca d'altres reunions d'aquests tipus que hi ha hagut, que en el moment que tu llences la nota de premsa i dius aquí hi havia aquest i l'altre i l'altre i l'altre i l'altre i no vull mencionar determinats partits perquè jo crec que els hi fem un favor mencionant-los precisament, aleshores quan ja trenques la baralla, qui ha anat se sent, jo crec que amb certa raó, una mica utilitzat, i els que no hi eren, doncs també, jo crec que també sobreactuen una miqueta, però van veure tot un moviment de gent propera, tant a Esquerra com a la CUP, o gent com el Jordi Borràs, molt
molt pes específic dient aquesta gent s'han assegut amb nazis, s'han assegut... Jo crec que hi ha un puntet de sobreactuació, però també ho entenc. Jo entenc que gent com el Jordi Borràs, quan veu la notícia i llegeix aquests noms, diu, però com és possible que aquesta gent s'hagin assegut? Si us sembla, comentem també el tema... Perdona, també val a dir que connectat amb un Zoom. Que el comunicat el van fer amb voluntat de transparència, diguéssim. També perquè no hi hagi... que no corri després que hi ha reunions secretes ni cap cosa d'aquest tipus. Sí, i amb tota la bona fe del món... Hi ha hagut bona fe i després s'ha embolicat, això. Sí. Que deia que intentem una mica també analitzar aquest anunci que va fer mitja setmana la CUP sobre dues coses que van destacar sobre la resta que deien. És bàsicament que tot això hauria de tornar a acabar amb un altre referèndum a més tardar el 25 i que si cal entrar al govern, cosa que no han fet fins ara en cap legislatura, doncs que ho farien, sempre i quan s'acomplís, evidentment, que el seu programa està respectat en el programa de govern. Què en penseu, Jordi, d'aquest tema? Jo això del 25 em sembla una presa de pèl, sincerament, parlant a títol personal. Segons ells, per què ha quedat caducat el mandat de l'1 d'octubre? Bé, d'acord, però esclar, jo si m'expliquessin en detall el què, com i de quina manera, podria comprar-ho o no comprar-ho. Però el que, com a eslògan, que em diguin que el que cal és un referèndum el 25, quan, a més, la legislatura teòricament hauria d'acabar el 24, francament, em sembla o que algú se li ha anat les bieles o que realment és posar en bandeja la presa de pèl davant de la gent. Les eleccions seran el 21, perquè seran el febrer del 21 i ells m'imagino que s'estan referint al 25. És molt justet el 25. En tot cas haurien de ser molt més explícits, molt més, diguem-ne, explicatius del què, perquè de referèndum ja en vam fer un. És evident que hi ha molta discussió sobre si serveix, no serveix, si s'hauria de tornar a fer. Molt bé, d'acord, però acceptant que s'hagi de tornar a fer, que això hi ha discrepàncies molt evidents, doncs, atès que ja s'ha fet, home, explica't el per què, el com, el de quina manera, quan, amb quins tempos, perquè llavors pot ser creïble. Però si no és així, només amb eslògan, no em serveix en absolut. A veure, sí, en part, jo no sé si és una presa de pèl o no, el que sí que tinc molt clar és que més enllà de si és una qüestió de fer un referèndum el 2024, el 2025 o de més, a mi el que m'importa ara és aquests 4 anys que venen. Perquè al final, diguem, el punt final en el qual tu tornes a saltar el mur, mira, pot haver-hi moltes maneres. També et diré, hem fet 2 referèndums ja, un el 2014 i un altre el 2017. I jo crec que dir-li a la ciutadania, ara en farem un altre. Quan el 2014 no va servir de res, quan el 2017 no va servir de res, entenguem-ne, no som independents, no es van posar en marxa totes les eines que s'havien de posar en marxa per saltar el mur, per acabar la feina, home, com deia el Jordi, o ho expliques molt bé o fa pinta que no tens massa clar què fer durant aquests 4 anys. A mi m'agradaria més que entressin directament en com muntem una estratègia de relacions exteriors que vagi a buscar reconeixements de debò, i no pas una estratègia d'exteriors, com es va fer el 2017, que vagi només a buscar mediacions. O com comencem a parlar de les qüestions de la policia, com actuarà la policia durant els propers 4 anys. Seguirà, per exemple, ja ens ho explicava el Francisco abans, seguirà, per exemple, presentant-se com a acusació contra independentistes per haver-se manifestat. Altres qüestions, seguirem contractant empreses de l'IBEX per fer qüestions ordinàries de la Generalitat, seguirem contractant Ferrovial, seguirem contractant els grans bancs espanyols. Totes aquestes coses són el que a mi em preocupa a curt termini. Fins i tot si algú em diu no, és que no és possible declarar la independència l'any que ve. Podem discutir-ho, però d'acord, però aleshores què penses fer? Si l'únic que pensem fer és passar-nos 4 anys esperant que vingui un altre moment perquè aleshores màgicament serem capaços de fer-ho, a mi això no em serveix. Concretem. Que estiguin disposats a entrar al govern, també em sembla bé, però aleshores d'acord, fent què? Amb quina conselleria, amb quin departament, per fer què exactament? Un dels temes... Volies dir alguna cosa sobre això? El tema d'entrar o no al govern és com una preocupació recurrent sempre en la CUP. Ells sempre diuen que si han d'entrar al govern ha de ser per fer segons què, i no refereixen a una conselleria o una altra, sinó al programa i els objectius globals d'aquest govern.
Això vol dir que ells exigirien una sèrie de condicions i d'objectius per posar la legislatura que jo veig molt difícil que ara mateix siguin assumibles en un govern amb els diferents partits independentistes que són majoritaris, amb la qual cosa és un punt de reflexió que es posen per si sorgeix la discussió a veure què han de fer. El tema del referèndum, ells parlen de com a màxim el 2025, no necessàriament el 2025. És una manera de marcar que creuen que s'ha d'empènyer una altra vegada cap aquí. Evidentment que falta molta concreció, com en tots els casos. Hem de comentar sí o sí en aquesta tertúlia perquè ens vam quedar tots bastant astorats quan es va filtrar aquest grup de WhatsApp, que ja n'hem parlat molt als mitjans aquesta setmana, és a dir, que hi hagi un grup de WhatsApp d'un geriàtric, per dir-ho així, de les Forces Armades, que més aviat que sigui geriàtric, jo diria de frenopàtic per les coses que es diuen, es diuen tamanyes bajanades, que no sé si realment això ha estat un tràngol, no sé, pel Partit Popular, per exemple, i veiem a Casado intentant explicar que això no representa l'exèrcit, etc. Però sí que representa, us en recordeu quan això va ser el 2018, a l'estiu del 2018 es va filtrar també un xat, en aquell moment era de jutges espanyols, que també deien coses molt similars, parlant de los colpistes, d'aquesta colla de desgraciats que s'haurien de fusellar tots, i en aquell moment, recordo, en una tertúlia vaig dir que la judicatura espanyola estava colonitzada per l'extrema dreta i tota una sèrie de mitjans espanyols es van escandalitzar molt. Avui dia, fins i tot el PSOE està dient que la judicatura espanyola està en part colonitzada per l'extrema dreta. És que l'estat espanyol va ser construït per Franco i les mateixes famílies que estaven amb Franco continuen controlant bona part dels ressorts de l'Estat. És normal que estigui controlat i gestionat i colonitzat per l'extrema dreta. I clar, i els jubilats, doncs encara més, clar, perquè ells són els que hi eren, ells són els que feien de militars als anys 50, als anys 60, o que es penseu que eren. Si això, diguem-ne, és incitació a l'odi, si és castigable o s'empara dins de la llibertat d'expressió. No, això sigui el que sigui, perquè aquí s'hauria d'analitzar en detall i amb el Codi Penal a les mans, sigui el que sigui, que efectivament jo estic convençut que ho és, no passarà absolutament res a nivell penal. Com no va passar amb l'altre xat. Com no va passar. És a dir, jo penso que aquí hi ha el pecat original. El nostre pecat original, els que ja tenim una edat, és la transició. La transició entre reforma i ruptura, vam decidir la reforma i, a més, de la mateixa manera que tots els països europeus després de la Segona Guerra Mundial que havien tingut règims nazis van fer una depuració absoluta de l'Estat, aquí no hi va haver depuració de cap mena, especialment en la justícia i la policia. I, per tant, al no haver-hi cap... Penseu que el Tribunal d'Ordre Públic va canviar d'un dia per l'altre, literalment, amb un decret que es va produir a la vigília de Reis i a l'endemà de Reis, va convertir-se en Audiència Nacional, a la mateixa seu i amb els mateixos magistrats. Uns magistrats van anar al Suprem i els altres es van quedar com a membres de l'Audiència Nacional. Això és l'estat espanyol que ve de la transició. I aquí el deep state, com deia abans l'Adrià, és evident que segueix dominant les mateixes famílies franquistes, ho segueixen dominant absolutament tot, i d'aquí plora la criatura. I per això, quan l'exèrcit, que es va depurar més o menys, més que més, va acabar en mans de l'OTAN, i que d'alguna manera ja no pot fer segons quin tipus de disbarats que a aquesta gent els agradaria, doncs llavors ha sigut els tribunals de justícia que han assumit el paper d'exèrcit. I fixa't com aquest estiu hem tingut un cas similar, relativament similar a Alemanya, amb una unitat militar a Alemanya, en què es van filtrar també alguns missatges que enaltien el nazisme, en aquest cas, i la ministra de Defensa immediatament va agafar i va dissoldre aquesta unitat. Molt diferent de la reacció de Margarita Robles, que ho ha portat a la Fiscalia, que la Fiscalia s'apanyi. Exacte. I ja està. I ha dit... Sí, passapalabra. Ha fet un passapalabra. I ha dit, bueno, són 4 gats, estan retirats... És allò del fet aïllat, que sempre és molt... Va molt bé, sempre és molt còmode dir això. Quan en realitat el que reflecteix és la pulsió aquesta dels militars espanyols, no del franquisme, de molt abans, és allò del general Espartero, no? De bombardejar Barcelona cada 50 anys pel bé d'Espanya. Això no s'ha trencat, ha continuat així.
Ha deixat a Hitler com un amateur, perquè 26 milions i mig d'aniquilats de cop... La condescendència que es té amb la ultradreta, amb l'extrema dreta, és connatural a l'ADN espanyol, així de clar, perquè ve d'aquí, ve de fa molts segles. I és una condescendència ignominiosa que cap altre país europeu, si més no, occidental, l'Europa occidental que sempre havíem entès, no la té, ni altres països democràtics, i nosaltres la tenim, l'accepten i l'admeten, i llavors qualsevol tonteria és això, qualsevol exabrupte és una tonteria per ells. És que a la resta de països normals l'extrema dreta va perdre la guerra. Aquí l'extrema dreta va guanyar la guerra i va governar durant 40 anys. Ens tenen geolocalitzats, les Forces Armades sembla que ens té geolocalitzats en la seu nacional de l'Assemblea, perquè sortia ja bastant destacat el tema de target directe a l'Assemblea. Ho pagareu. Home, segur que sí, no passa res, no passa res. I l'altre dia sortia jo també amb un informe de la Guàrdia Civil, abans ho parlàvem amb el Francisco, al final anem acumulant citacions... Currículum, es diu això. Això és currículum, clar. De moment encara no arribes al del Garrobo. Encara no. I home, també et diré, si es pot arribar. Però al final, quan tu entres a l'independentisme, i això és el tema greu aquí al final, no? Si tu ets independentista al Canadà, si tu ets independentista al Regne Unit, si tu ets independentista a Groenlàndia, o on sigui, doncs tu ets independentista i no passa res. Quan tu ets independentista a Espanya, doncs comences a acumular citacions de la Guàrdia Civil i comences a tenir un risc seriós d'acabar a la presó. L'últim minut de la tertúlia, que ens donarà passos una mica a l'última entrevista del programa, té a veure amb aquesta aturada en sec que tots ja teníem més o menys a tocar de la desescalada a la següent fase. No sé, com us afecta personalment o a nivell, diguem-ne, de la vostra vida quotidiana el fet de tenir que esperar una setmana més potser a veure si la cosa va millor? Personalment em sembla que jo estic com tothom i com de tots, que és fent-nos un embolic amb les bombolles. Jo m'he perdut amb les bombolles. Quina és la meva bombolla? Quina és la meva bombolla? És que l'altre dia ho deia, quina és la meva bombolla? Si vius sol, quina és la teva bombolla? Pots tenir bombolla o has de ser una meva? I al final els nens compten o no compten? Sí, compten. A veure, ara parlant seriosament, s'ha produït tota una infantilització del tractament de la informació que es dona, que està desconcertant a la gent i fa que la gent cada vegada li costi més donar credibilitat a unes mesures que són necessàries, O sigui, hauríem de discutir si era oportú tancar la restauració, si ja és oportú haver-la reobert, però que s'han de prendre mesures de precaució que són necessàries, això no es pot discutir. Que s'hauria de compensar a la gent que perjudicada per això, tampoc és discutible i s'hauria de compensar millor. Però clar, al final, amb aquestes anades i vingudes, costa una mica prendre-s'ho seriosament i ja no saps exactament què has de fer. Molt ràpidament, Jordi. Sí, coincideixo amb ella, és a dir, les mesures són necessàries si fem cas als epidemiòlegs, però desconcerta tremendament a la gent i sobretot s'ha deixat tota aquesta pandèmia, el que s'ha fet és deixar molt desprotegit molt a tot el sector d'autònoms, etc. I això és el que considero que és absolutament intolerable. Sí, aixecant una mica el vol també, diries, amb aquesta pandèmia hi havia l'oportunitat de demostrar que l'independentisme podia gestionar una crisi millor que d'altres, millor que el govern espanyol. Desgraciadament, jo crec que estarem d'acord que és una oportunitat perduda. Segurament no s'ha fet pitjor tampoc, però millor no s'ha fet. Us agraeixo a tots tres que hagueu compartit aquesta estona aquí a l'Estat de la Nació. Fem la darrera pausa i ens anem a tractar aquest tema, però ja des de la vessant més psicològica, quins són els efectes de diferents sectors de la població que estan patint els efectes d'aquest Covid-19. Més que mai, Factura Música dona suport i facilitats a la cultura catalana. Si ets músic, visita facturamusica.cat. La nova normalitat és fer de casa teva la millor oficina, la millor sala de reunions, un lloc d'oci i de cultura. És poder escollir sempre amb total llibertat allò que més et convé. La nova normalitat és pagar un preu just i rebre una atenció propera.
és fer de casa teva el centre del teu món. Parlem, perquè és la meva. Família? Teniu 20 segons per trobar la resposta. Una asseguradora que ho té tot. Quasi un segle d'experiència, moderna, àgil, mútua, de tots i catalana. És clar, m'ho sap. Des del 1932, donant servei entre persones. M'ho sap, la de casa. Connecta't a l'energia catalana. Perquè som d'una terra amb una energia única. CatGas, CatLlum, la nostra energia. Mutuacat és la mútua catalana i catalanista, amb seus a diversos punts de Catalunya i cobertura mèdica a tot l'Estat. Si ets catalanista, estem d'acord. Creiem en Catalunya, en el potencial de treballar junts per construir un país millor. Per això invertim a Catalunya, contractem a Catalunya, cooperem a Catalunya. Benvinguts a Petrolis Independents, la teva benzinera de baix cost que des del primer dia tributa només a Catalunya. A més, contribuïm en projectes que treballen perquè Catalunya assoleixi un estat propi per esdevenir un dels països més pròspers d'Europa. Troba'ns a Terrassa, Montblanc, l'Ametlla del Vallès, Vic, Tàrrega, Centelles, Golmés, Mollerussa, Torroella de Montgrí, les Franqueses del Vallès i Bescanó. Reposta i aposta per petrolis independents i desmarca't. Avancem cap a la independència. Fem sobirania fiscal. La societat civil organitzada ha de treballar per reforçar les nostres institucions i encaminar-les cap a la ruptura amb l'estat espanyol. La sobirania fiscal és una acció totalment legal que ens permet anar prenent poder a l'administració espanyola i atorgar-li a la catalana, que actualment només recapta el 5,3% dels impostos. Des de l'Assemblea, animem persones físiques, empreses, entitats, autònoms, administracions públiques, sindicats, patronals i partits polítics a pagar tots els impostos que es paguen directament a l'Agència Tributària Espanyola a Catalunya. Visita sobiraniafiscal.assemblea.cat i situa Catalunya en una posició de força de cara a la ruptura amb l'estat espanyol. Entre totes i tots, fem xarxa independència. Assemblea. Una de les preguntes que sorgeix cada dia que passa és: ho estem fent prou bé? Individualment, col·lectivament, estem fent prou bé el que hem de fer durant un període com aquest, un període marcat per el Covid-19, per la pandèmia? Per intentar resoldre alguns dubtes que tenim, avui hem convidat a la Blanca Alfageme. Blanca, què tal? Hola, com estàs? Hola, bon dia. La Blanca et saluda des de... Suposo que allà a casa teva a Girona, no? Sí, de Girona, bueno, de Banyoles, concretament. Banyoles, Banyolina, molt bé. Escolta, la Blanca és psicòloga tant de la Universitat de Barcelona com de... Alba, perdona, he dit Blanca. Són sinònims, L'Alba és psicòloga també de la UDG, de la Universitat de Girona, de la Universitat de Barcelona, i es considera una gran experta en el tema de víctimes. Podem considerar, en aquest cas, tota la societat afectada víctimes? Bueno, jo crec que ens podem considerar que estem en una situació d'un conflicte social molt important i que, per tant, tot això té un impacte en nosaltres i, per tant, tot el tema que té a veure amb intervenció en crisi i tot el que té a veure amb el trauma individual i col·lectiu, ara és un bon moment per parlar-ne, per prendre en consciència i per donar eines per com podem gestionar tota aquesta situació, perquè estem ja confrontant-nos amb aquesta segona onada i hem après de la primera, però també portem un cansament important i, per tant, jo crec que és important que en parlem i que puguem veure què hem après de la primera i què ens pot servir per la segona i com enfoquem una possible tercera onada. Doncs anem a pams. Anem a dividir una mica per segments els diferents
gèneres i també les classes socials o les situacions de cadascú. Per exemple, el col·lectiu femení i el col·lectiu masculí estan passant-ho igual, en general? No, tal com ens estan dient les dades, ja a nivell de l'Organització Mundial de la Salut, també Nacions Unides ens posen sobre la taula que realment les dones tenen un major impacte d'aquesta crisi. Primer perquè han estat, de fet, els sectors essencials, el 70% de les persones que van estar fent front, posant els seus cossos al davant, sobretot durant l'etapa del confinament, eren dones. Per tant, tot aquest impacte emocional també que van viure quan tothom estava reclòs a casa i, per tant, van haver d'estar sostenint aquestes situacions eren dones. Una altra part és que les desigualtats socials entre homes i dones d'alguna forma s'han multiplicat durant aquesta situació de pandèmia i, per tant, la crisi estructural sembla que afecta molt més a les dones per la sobrecàrrega que tenim, però també perquè tenim unes vides molt més precaritzades que els homes. I una altra pota que també està evidenciant que les dones estan fent front a més dificultats de la pandèmia és que els temes de violències masclistes, sobretot les violències de gènere en l'àmbit de la parella, segons apunta, per exemple, a Nacions Unides també, han augmentat durant aquesta etapa quasi un 50%. Per tant, tenim aquests tres eixos, tota aquesta sobrecàrrega estructural que patim les dones, que fa que realment sapiguem que les dones, ja sigui a l'hora de fer front a aquesta situació i pel que té a veure amb la realitat econòmica, però també l'impacte emocional, psicològic, és molt més punyent amb les dones i d'alguna forma, avui mateix, per exemple, l'Organització Mundial de la Salut deia s'han de prioritzar totes aquelles estratègies, aquelles polítiques públiques, situant les dones al centre, si no volem encara, d'alguna forma, alimentar molt més les desigualtats que ja existeixen. Alba, hi ha una gran diferència entre la primera onada i la segona, sobretot, per exemple, pel que fa a la gent menuda. Ho dic perquè en la primera onada es va veure de manera sorprenent per molts de nosaltres com acceptaven millor del que pensàvem la situació de confinament. Ara, en aquest cas, a la segona onada, això no els està passant, però com és possible que hi hagi, diguem, aquest segment de la població que ho hagi pogut fer tan de pressa, l'adaptació? Bueno, jo crec que nosaltres hem arribat a fer front a una situació pandèmica com la que hem viscut, evidentment. Ningú esperava viure una situació com aquesta, però és cert que la nostra societat tenim com si diguéssim, un pendent en majúscules que té molt a veure amb aquesta educació afectiva-emocional. Ens han ensenyat, d'alguna forma, a projectar-nos molt cap al futur i, per tant, a més, tenir una necessitat de control absolut sobre les nostres vides. I això, les persones adultes, quan estem davant d'una situació d'incertesa, ens costa molt més de gestionar que no les criatures que el que fan és viure el dia a dia. Les seves realitats no projecten tant com nosaltres, no es projecten tant en el futur, sinó que el que hi ha s'adapten a la situació. Probablement no tenen tanta la necessitat de control, sinó que la seva vida és el que passa en cada moment. I jo crec que d'alguna forma hem d'aprendre molt d'aquestes criatures que ens han ensenyat com es poden adaptar d'una forma molt ràpida, com probablement el que tenim els problemes són les persones adultes que no tenim tantes eines per fer aquesta gestió emocional, perquè ja us dic, jo crec que ens hem enfocat en la nostra societat massa en el tenir i poc en el ser. O sigui, ells viuen més el present que nosaltres. Nosaltres estem ja pendents del que serà demà passat, no? Absolutament, sí. I això, i a més amb la necessitat de control amb la que ens han educat, perquè venim d'unes vides relativament còmodes, d'alguna forma, doncs clar, aquestes situacions ens deixen com molt fora de joc, no? I jo crec que això té molt a veure i realment jo crec que ens ha fet de mirall aquesta situació per adonar-nos que un dels grans pendents de la nostra societat és aquesta educació emocional que no l'hem feta, no? Tenim una gran assignatura pendent per aprendre com gestionem les frustracions, com gestionem les incerteses. La vida en si mateixa és una gran incertesa, però no ens han explicat mai, i ara de cop i volta ens l'hem trobada i probablement ens n'adonem que tenim un gran buit en tot allò que té a veure més amb el ser i no tant en el tenir. I jo crec que aquí se'ns obre una oportunitat, hem d'intentar pensar-ho en positiu i pensar que potser també és una oportunitat per repensar-nos com volem seguir caminant com a societat. Aprofitant això que dius, la pobresa energètica o la precarietat laboral ja existia abans del Covid-19, però en una mesura. I jo crec que, no sé si això també està generant nivells molt alts d'ansietat i d'estrès i de temors psicològics en molta part de la població ara mateix.
molta. De fet, altre cop et torno a citar, perquè ara qui està fent estudis i ens dona aquesta visió més macro és l'Organització Mundial de la Salut i Nacions Unides. L'OMS ens torna a dir que ara mateix estem passant el que ells han anomenat fatiga pandèmica, que diuen que més del 60% de la població europea està patint aquestes afectacions que tenen a veure amb símptomes relacionats amb l'ansietat, amb la depressió, i molta gent amb insomni, amb dificultat per concentrar-se. I, evidentment, aquestes situacions, una situació de crisi com la que estem visquent, està impactant d'una forma molt punyent a moltes famílies i realment està condemnant a un nivell de pobresa molt important a uns grans sectors de la població i, per tant, jo crec que hem de ser conscients que aquesta tercera o quarta onada probablement tindrà molt a veure amb la salut mental, amb com podem gestionar tot això, amb com podem acompanyar aquestes persones o la pròpia població que realment perdrem, realment tindrem unes grans pèrdues i com podem enfocar i podem encarar tot això. Jo crec que això serà imprescindible. Doncs en aquest parell de minuts que ens queden en aquesta entrevista, a mi m'agradaria intentar ser propositiu i dir a grans trets. Ja sé que no podem entrar en personalitzacions de casos molt concrets, però les grans maneres, per dir-ho així, d'afrontar aquesta situació a nivell psicològic per, en general, que siguin una mica com normes de conducta, d'hàbits i de costums dels ciutadans. Sí. Jo crec que ara estem en un moment molt important en el que és clau compartir, en el sentit que tot allò que com ens sentim, posar nom al com ens sentim, d'alguna forma buidar-nos emocionalment. El fet que jo pugui verbalitzar com estic i que tu també m'expliquis com estàs i que comencem a construir aquest diàleg col·lectiu ajuda a normalitzar moltes de les reaccions i, per tant, no ens sentim tan soles o tan sols i entenem, ostres, que el que ens està passant són reaccions normals davant d'una situació absolutament anormal. A més, crec que també és bastant important començar a forçar-nos d'alguna forma en aquests diàlegs interns que tenim a intentar pensar en positiu, intentar d'alguna forma, jo sé que és difícil, però hem de fer tot aquest dol, hem de sentir-nos malament, hem d'haver passat aquesta afectació, enfadar-nos, emprenyar-nos en la situació, però hem de començar el que tu deies, a ser propositius, a pensar en clau positiva, cap on hem de construir, què podem fer amb aquesta situació, què em puc plantejar, I crec que també és una altra... I a partir d'aquí buscar aquestes estratègies d'afrontament tan necessàries. I sobretot jo el que diria com a consell bàsic és obrim-nos, busquem ajuda amb el nostre entorn, si necessitem ajuda professional. Ara és un moment en què la major part de la gent necessitarà sentir-se a prop d'un altre, construir xarxes, sobretot trencar l'aïllament, aquesta solitud que probablement aquesta crisi d'alguna forma ha teixit, també perquè ens ha allunyat bastant. Intentar, i ara que ve el Nadal seran moments complicats, probablement, per tant, ens hem de reinventar, hem de trobar aquestes estratègies perquè ja sí que, tot i que estiguem separats físicament, que ens connectem, utilitzem la virtualitat o el que sigui, però que ens sentim a prop, perquè si no, fer front a una situació tan difícil de forma aïllada serà molt complicat. Ara més que mai ens hem de sentir que formem part d'una col·lectivitat. Gràcies, Alba, per haver estat concisa, ràpida i explicativa i alhora comprensible per a tota la nostra audiència. Em quedo amb aquest compartir, dialogar i pensar en positiu, no refusar mai un cop de mà, un ajut i reinventar-nos. Jo començo, tot just acabem aquest programa, a pensar com em reinvento. Gràcies, Alba. Fantàstic. I gràcies a tots vosaltres per haver seguit avui l'Estat de la Nació. La setmana que ve hi tornem amb més temes, prenent, com sempre, la temperatura a Catalunya. Adéu-siau. Si no anem al supermercat amb l'AVE, si no tenim la perruqueria a 600 quilòmetres, si no marxem del país per comprar roba, per què ho fem per omplir el dipòsit, contractar la llum i el gas, les assegurances, la salut o la telefonia? Si comprem de proximitat, fem-ho sempre. Entra a fesalcanvi.cat i acosta't als teus.